Més de 200.000 infants sobreviuen al carrer a Nicaragua, un dels països més pobres de Centroamèrica. El Consell de Mallorca col·labora des de fa anys a través de TIRME amb l'ONG Amico. Els fons d'aquesta associació es destinen a l'ajuda dels nens de la població de Bello Amanecer d'aquest país. Ara, més de 60 infants d'aquesta població han il·lustrat un conte infantil anomenat El Duende Nica, escrit i editat pels treballadors del Parc de Tecnologies Ambientals. El text explica la vida en el barri nicaragüenc a través de les descripcions que els infants fan del seu dia a dia. El conte s'utilitzarà als centres escolars de Mallorca.